tema, a veure, en directe, això generalment es fa amb un loop, fabrico un loop i interactuem damunt. El que faré aquesta vegada és fer el loop aquí, el muntaré aquí a l'estudi. És un loop que jo havia pensat fer-ho amb piano preparat, que ho faré realment tapant cordes, fent saltars harmònics, i és una cosa molt repetitiva, de forma que quan tingui una seqüència suficientment bona, la guardarem. Llavors, un altre dia ho editarem i generarem una estructura horitzontal. I aquí interactuarem, aquí començarem a interactuar un contrabaix i una bateria. Anirà damunt d'un tema, d'un poema del Ramon García Márquez. Llavors jo ja li donaré instruccions amb ell també, perquè respiri, farem una lecció de tema, una lecció de poema. També ho farem servir com a banda sonora per al Pulsar i tot això. El tema es diu Pulsar. Vols provar el tempo de la claqueta ara així amb els altaveus o vols posar-lo directament amb els auriculars? No, home, la claqueta tinc que sentir jo pels auriculars. Sí. Et deia si volies... Vols que et passi la claqueta ara aquí als altaveus? No, me'l fiques amb auriculars, que jo el que faré és provar-ho amb el piano, perquè no acabaré de quadrar la pulsació fins que no tingui ho estigui provant amb el piano. Vale, doncs fem-ho així. Els cascos no són. La tinc que saltir fort, encara que matar l'adri, però és important. Fica-la. Puja. Ho tens amb 3x4. Ui, puja. Dóna-li 10 punts més. Ara estàs en 54, què dius? La pots en 64? No, fica-la a 160. Puja-la més. Una mica més.
molt xulo, no? És que és una cosa que això no ho puc practicar a casa. Ja. Tinc que practicar-ho aquí. Ja. Tinc que agafar, obrir el piano, provar tot el rotllo aquest, clar, perquè si no... Clar.